L'alcalde en funcions de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, i el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, han tancat aquest matí l'acord polític institucional per la gestió del Palau d'Esports de l'Anella Mediterrània, construït pels Jocs Mediterranis. Encara quedaran alguns serrells tècnics i jurídics per resoldre. S'espera que en els pròxims dies es coneguin els detalls de l'acord i com s'acabarà gestionant la principal infraestructura construïda per Tarragona 2018.